Bueno, encontramos la puerta abierta de la casa, pero se ve que ha habido una agresión, nada más entrar en la casa, en el recibidor, un arrastramiento del cadáver, un cadáver amordazado y atado. La víctima era viuda des de feia 3 anys i vivia tot sol al domicili. Parlaven de que havia enviudat feia 3 anys, això li havia canviat en certa forma la seva vida, però que era sobretot una persona molt amable, molt educada, sobretot. Malgrat estar jubilat, continuava anant cada dia a l'oficina, que es trobava als baixos de l'edifici on vivia. Bueno, el señor Estarillas era un señor que estaba jubilado, pero continúa su actividad normal, era una persona muy vital, muy activa. Que incluso en ese mismo momento todavía manejaba sus propios negocios, era un hombre con un músculo económico. I a més se destacava perquè era un home molt metòdic, molt treballador, i que sempre havia tingut una molt bona relació amb el seu veïnat d'aquesta zona del centre de Palma. Hola? Hola? Sí? Després de descobrir el cot sense vida del seu padrí, la jove, molt regirada, va avisar emergències. En aquells primers moments, els investigadors estaven gairebé segurs que el mòbil del crim havia estat al robatori. Degut que Pere Estarelles havia estat emmordassat i intimidat amb violència. I, a més, a la casa tot estava girat damunt davall. Aquesta primera hipòtesi del robatori es veia reforçada si es tenia en compte el perfil de la víctima. Que era una persona ja major i sobretot era una persona que tenia una molt bona situació econòmica i que possiblement se podria donar peu a que aquest senyor pogués guardar molt de dobbes a casa seva. Però cap dels seus coneguts va aportar cap dada rellevant per a la investigació. Tots coincidien a dir que l'empresari era una bona persona i que no tenia cap enemic conegut. Amb l'objectiu de comprovar si faltaven pertinences de valor al domicili de la víctima, els investigadors també interrogaren els seus familiars i el personal domèstic de la casa. Decían que podía tener una caja fuerte, no tenían muy claro dónde podía estar. Las inspecciones oculares y técnico-policiales consisten en tocar todo, sacar huellas de todos los sitios y buscar las impresiones orfoscópicas, es decir, las huellas que pueden quedar. Y ahí apareció una huella de una persona, fichada, sin ninguna relación con el señor Estarellas. L'empremta trobada en un grifó coincidia amb les dades d'una persona amb antecedents. Els agents no es tarbaren gaire a identificar el sospitós, però la seva identitat es va mantenir en secret per a poder sotmetre a la vigilància i saber si tenia altres còmplices. Es tractava de José María Cervelló, un jove de 30 anys amb problemes relacionats amb el consum de drogues. Gracias a los seguimientos se van localizando cuáles eran sus contactos, con quién mantenía una relación. Els investigadors descobriren que el cercle més pròxim a José María Cervelló estava format per 2 homes, Sebastià Bibiloni, de 30 anys, i José Pedro Pérez, de 47. Pocs dies després del crim, els sospitosos estaven totalment identificats, però la jutgessa d'instrucció del cas va decretar-ne el secret de sumari perquè la policia pogués organitzar un fort dispositiu de vigilància amb l'objecte de trobar proves que permetessin resoldre el cas. Durant els seguiments realitzats en la investigació, la Policia Nacional va descobrir un perfil dels 3 sospitosos pròxim a la delinqüència. Quan se li va demanar per la seva relació amb Pere Estarelles i també si havia parlat sobre ell amb José María Cervelló i José Pedro Pérez, va explicar que feia mesos que havia conegut l'empresari mentre feia feina a les obres que es feren al pis de la seva neta
situat al mateix edifici. I ell va dir que havia estat fent feina a unes obres que precisament eren el pis de la neta. I havia entrat qualque pic en el domicili de Estrelles i casa seva tenia molt de quadros de valor. No eran cuadros de Van Gogh, pero bueno, estéticamente eran bonitos, a él le gustaban y a lo mejor le podía haber enseñado aquello. En Sebastià va relatar davant del jutge com, dies després de la trobada amb l'empresari, havia parlat amb els altres 2 sospitosos sobre la bona posició econòmica de què gaudia Pere Estarelles. I segons la versió d'en Bibi, un moment determinat va començar una conversació de parlar perquè assenyalar persones, empresaris endobles. No? I ell va dir que un d'ells era en Estrelles. Són fets provats que a l'hora baixa del 19 d'octubre de l'any 2000, José María Cervelló, sabent que Pere Estarelles podia tenir una gran quantitat de doblers a casa seva, va anar fins al número 9 de l'actual carrer de Simó Ballester amb l'objectiu de robar, ja que en aquells moments tenia greus problemes econòmics. Després d'esperar que la víctima tornés de la feina, l'homicida va seguir-lo fins a casa seva, va esperar que obrís la porta i el va sorprendre per darrere. L'empresari va rebre fins a 7 cops de puny i va morir a causa d'una fractura de vèrtebra, però l'homicida pensava que només estava inconscient. El va arrossegar fins a una habitació i acte seguit el va emmordassar i el va fermar amb el seu cinturó. José María Cervelló va escorcollar la casa fins que va trobar la caixa forta. La va ficar dins una maleta i va fugir de l'escena del crim. Eren les 9 del matí del dia 20 d'octubre quan la neta de l'empresari va trobar el cos sense vida del seu padrí.